enterraron por la tarde a la hija de Juan Simón y era Simón en el pueblo, el único enterrado, el único enterrado. Él mismo a su propia hija al cementerio la llevó y él mismo cavó la fosa murmurando una oración. La guerra aquella va ser molt criminal, perquè només va servir per matar gent, perquè estem igual o pitjor. Són coses que la política ho porta i allí va guanyar, en les eleccions va guanyar la República. I el militar, la República, el govern republicà, va tancar acadèmies militars perquè fessin els militars els justets, no com ara que es van fent. Claro, això al militar no li interessa. I claro que la Iglesia, pues igual. La Iglesia no volien que sortiguessin la gent per les processons. Dins de missa que passen el que vulguen. Y entonces, claro, la Iglesia té molta força. I el militar, més. Claro, va vindre la guerra, se van sublevar i, claro, el poble que havia fet en pedres... Quan va començar la guerra, l'any següent, segurament, van vindre aquí a Vinaròs la columna de ferro de la part republicana. Era, segons diuen, la columna més forta que tenia l'exèrcit republicà. I van vindre aquí i feien la instrucció, la feien pel carrer Santa Madalena, i carrer Costa i Borràs i tot allò. Jo, claro, era un xiquet. I els xiquets d'allí del carrer, quan feien la instrucció, ens posàvem detrás. I quan diem media vuelta, quedàvem davant. I, clar, érem xiquets de 5 anys i no em fes res, però me va cridar l'atenció i me se va quedar gravat veure a 2 dones en pantalons i en unes pistoles aquí a la cintura. Bueno, entonces a casa meva hi havia una xica de limpieza que tenia un novio que era de la columna de ferro. Entonces la columna de ferro estaba instalada, menjava i dormia a lo que va ser el molí de Carsi, a l'entrada de Vinaròs. I aquella xica va anar a veure el novio i em se va portar a mi. I jo recordo veure tot allò, tot ple de lliteres, i surt el novio i trau la cullera i la cullera només era la cassoleta de la cullera. El rabo de la cullera estava tallat. I entonces ell diu, és que això és que quan fem la instrucció el rabo mos pot pegar al pit i tot això ho tenim tallat. Bueno, això és un record d'aquell temps. I la cançó que feien. Si me quieres escribir, ya sabes mi paradero. Si me quieres escribir, ya sabes mi paradero. La brigada 115 primera línea de fuego.
Estos l'anaven cantant a mesura que anaven fent l'execució. Sí. Ells sempre, els soldats, cantaven això. I primera línia de fuego, perquè els agarraven els primers, els que mataven, jovenets. Aquests que venien d'Utiel, un d'Orihuela i els altres d'Alicant i un de Galícia. El de Galícia anava en una banda, que era il·lustrat, aquest xic. Aquest xic segur que tenia una xiqueta com jo, perquè només me volia estar al braç. Me volia posar-me al braç. Saps? I quan baixàvem un pare per algo i me baixava, ja feia, ja està la Rosita guapa. I s'assentava. Èlix, li diuen, Èlic, Eliseu. Me'n recordo moltes coses, moltes. Però és que el primer que va vindre a bombardejar va ser el Canàries, el Miante Cervera i l'altre no me'n recordo. Baleares, no sé, el Baleares? I el Baleares, sí. Vam fotre passejar per la platja, a la platja per els barcos. I a la fi arribaven al riu, pegaven la boteta i així. I quan jo vaig dir, doncs, aquests tontos que fan aquí, si van ficar-se de proa, abans que no s'ha arribat. No vam matar ningú. El quiosco aquell d'allí, del Pinyol, al passeig, aquell quiosco va fora del projectil, jo no sé, no la marcava, i aquella persona que estava ahí treballant va desaparèixer. Aquí la carretera aquesta, que va caminar del poble per dins, aquí fora, no està això de balada, és que a continuació hi havia un home que era pintor, pare i fill, i per allí el pati van tornar un bus, hi havia aquell home que portava la cistelleta en pollets. I van a caure la carretera. La carretera que hi havia uns arrons, pataments d'estos allí, va estar quasi 5 o 6 mesos no puc venir. La gent, que hi havia un bar allí de Paellón, allà a la Raval de Cáliz, perquè antes els carros pujaven a l'estació perquè tot venia pel tren. I allà era una taverna, i clar, a les tavernes sempre hi ha gent. I era de nit, entonces era de nit. Pues l'avió este, no sé, molt hora que... Bum, bum, bum. I allà baix se pensaven que caien a la senya que estàvem nosaltres. Ai, la senya soldat, allí cauran. Però van caure més cap aquí i van matar a una filla de la farmàcia de Santos. Veus? Gent de treta. Venien d'estiu, venien el batalló internacional, que estaven els russos, estaven txecos, havien italians també, que eren republicans, i d'estiu, quan fa tanta calor, els russos, però venien aquí i treballaven al camp. Tu tenies per segar i venien i t'ajudaven a segar. Un dia van vindre buscant un camió de peix, panets, i van carregar. Després va vindre l'encarregat, que parlava molt bé espanyol, jo era un xiquet, entonces. I mon pare, que anava al patró, li van dir, quan li deu? Diu, no res. Què vol dir no res? No venim. Nosaltres per menjar i venim a pagar-li. Una de les grosses que em va passar va ser un dia allà a les 11 que havien fet un banc del pregoner que portaven allí al mercat un camió de cols que havien requisat. Després el xicolo em va dir, i este camió era de fulano, de Facundo Flora. Com que vam acabar allí,
una por jo tenia molt, l'oït molt afinat. I has començat a tocar la sirena, la gent a fugir, m'hi fa molt d'ell. Me foto en un bot dalt d'avió, agafo tots cols i em tiro una amb un germà d'altre lloc. I només caure en terra. Allà vaig veure jo. Els germans que els peixen partits per mig. Que son pare era sastre, tenia la sastreria allí al mercat. I el que és, tu te coses que allà estava a correu, no te'n recordes, no. Los navarros, allà no sé què diuen los navarros, allà a correus. I allí me'n portaré 37 ports. Les germanes bailen. Diu, tio, basurero. Jo que sí, jo que sí.